Hola, què tal? Avui és dilluns 21 d'agost del 2017 i d'ací poques hores, igual pocs minuts, va tindre lloc un eclipse solar. I així a Nova York ja porten dies anunciant-ho perquè és com l'eclipse solar que es veurà molt bé des dels Estats Units. Realment des d'ací, des de la ciutat de Nova York, l'anem a veure fins a un 70% més o menys aproximadament. I aleshores és la situació. Actualització de la situació. Ahir és on anàvem, però n'hi ha molta gent i ja ens han dit que no queden ulleres per a repartir. Aleshores, s'anem a quedar així. Hi ha molta gent també així fora, preparats per a veure'l. No tenim ulleres, però intentarem veure'l reflectit, o si algú ens deixa ulleres, d'alguna forma el veurem segur. El sol està dalt, nosaltres hi baix, i fa molta calor. That's what Kentucky is seeing. No, ella me dijo que no. Avui tot el món mira el cel així i ha sigut una cosa realment espectacular. He pogut veure diverses vegades amb ulleres que m'han deixat la gent i també el reflexe que feien per sota les fulles dels arbres o el mateix eclipse ha sigut bestial. Estàvem mirant també la retransmissió de la NASA des de Kentucky, que ha sigut 100%, així l'hem vist al 70% més o menys, però encara així ha sigut bestial. Molt guai. Yeah. Can I have a look at that? Thank you. You're welcome. I esta és la zona en la que estic vivint. Està justet entre Church Avenue i Brooklyn Street.